Sí, i tant, em vaig fer les anàlisis. Va sortir positiu. Què coi diu? Però Sí, què? cap problema. És un tros d'invent. Dona'm el telèfon, hòstia! Què collons és això? Que Magnícols digui. Parla amb la policia? Sí, parla amb la policia. Que us follin! Necessito que algú rastregi aquesta trucada. Però això és impossible! No, per mi no ho és pas. Hackerman és el millor hacker de tots els temps. Vingui amb mi.